quan a índex de desenvolupament humà no és pas dels països que està més malament o que està amb uns índexs més baixos. La major part dels països de l'Àfrica subsahariana estan doncs, amb uns índexs molt més baixos i el Marroc, en aquest sentit, és un país punter, però, per altra banda, té una sèrie d'elements que el fan especialment rellevant per la cooperació catalana. I aquí ens hem volgut centrar no només en els temes clàssics del que és la cooperació històricament, els àmbits productius, de salut o d'ensenyament, sinó especialment en aquests espais on hi ha més debilitat i cal un treball més important, com és justament en drets humans, en governança democràtica, amb enfortiment del teixit associatiu, perquè hi ha unes mancances molt evidents al Marroc en quant a democràcia, en quant a democràcia representativa, en quant a garantia dels drets humans. Aquest és un tema especialment important i per tant nosaltres treballem a enfortir les capacitats i les oportunitats de les persones que estan ja treballant des del Marroc en drets humans, en governança democràtica i també, evidentment, el paper de la dona. Sempre tenim molt clar que allò que volem enfortir al Marroc justament és la societat civil perquè pugui participar directament en aquest canvi cap a un estat veritablement democràtic, inclusiu, que respecti i garanteixi els drets humans. Per aquesta raó, mantenir aquesta aposta a través de les ONGs crec que també és una aposta política a favor de la participació i de la democràcia. Tot i així, això no vol dir que no puguem treballar amb una perspectiva més cara al futur. És evident que si fem aquest exercici de planificació a llarg termini, les ONGs tindran molt a dir, tindran un paper molt, molt rellevant. Per tant, hem estat treballant-hi bàsicament a través d'ONGs i és el principal receptor de la cooperació catalana a la Mediterrània. Per exemple, nosaltres on estem treballant principalment, que és al nord, és una zona històricament oblidada pel rei, pel seu pare, històricament pels diferents governs del Marroc. I són zones, a més, molt castigades històricament. El Rif, doncs, en el seu moment hi hagué una revolta fa molts anys, que Catalunya, a més, doncs, la coneixem perfectament perquè va haver-hi molts joves catalans que van ser cridats a files per anar a ofegar la revolta del Rif, d'Abdelkarim, i per tant nosaltres coneixem perfectament que ha estat una zona històricament oblidada, especialment la població amaziga, i justament per aquesta vinculació històrica i aquest apropament creiem que cal mantenir aquest compromís amb el Rif, que ha estat històricament una zona especialment empobrida. No és l'única, n'hi ha d'altres. I pel que fa a població, també és evident que hi ha capes socials i concretament hi ha una part de la societat que ha estat històricament marginada. És el cas de les dones. No han tingut la projecció pública, no han tingut el paper que haurien hagut de tenir i que és un paper molt rellevant en l'àmbit del desenvolupament. Per tant, treballar amb dones, amb les dones i per a les dones, on elles siguin les veritables protagonistes del que ha de ser doncs, el seu futur, és una aposta per una població especialment que ha estat castigada i que és vulnerable, i treballar al nord, concretament doncs, al Rif, també és una aposta per aquella zona que ha estat històricament oblidada. Treballar al Marroc és un treball certament diferent i, per què no dir-ho, també és complicat. Malauradament, molts dels acords en els que estem arribant amb municipis, amb cambres de comerç o directament doncs, amb consells regionals han de passar per rebat. I això és un problema. Qualsevol decisió important que impliqui doncs, un compromís econòmic o impliqui una decisió política, una decisió en l'àmbit jurídic, un permís, un acord, un conveni, ha de passar per rebat. I això és un problema molt greu perquè és doncs, l'expressió que aquest país encara està massa centralitzat i no està suficientment ben dotat pel que són capacitats a l'àmbit local. Per tant, hem de millorar justament aquesta relació. I és un país en el qual el govern, l'Estat, segueix molt directament el que fan els diferents actors i, per tant, aquí també doncs, hi ha una manca de confiança en la societat civil. Hem de millorar aquesta confiança en la societat civil. Jo crec que el futur
va ser justament per treballar molt més conjuntament els diferents actors, per tant, no aïlladament, i posar-nos d'acord en treballar la governança democràtica, treballar cada cop per ampliar oportunitats, per ampliar llibertats i per ampliar capacitats en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de la llibertat. Estem parlant de drets humans, de llibertat de premsa, llibertat d'opinió, d'informació, i estem parlant també d'oportunitats, per tant, de desenvolupament en un sentit ampli. Evidentment, aquests tres eixos són aplicables a qualsevol altre país, però especialment al Marroc és molt rellevant tot el que fa referència a l'ampliació de democràcia, de participació, de garantia dels drets humans.